La Policia Nacional investiga una presumpta violació en grup a Menorca. La víctima, una adolescent de 15 anys, va denunciar fa una setmana haver estat agredida sexualment dins un cotxe ocupat per quatre homes a Maó. El cas està obert i fins ara no hi ha hagut detencions. És la tercera denúncia per violació a Menorca en la darrera setmana. Totes elles amb menors d'edat.